Pifar Calafat, 43-49. El bloc d'obra nova, que mai ha estat habitat, és propietat d'una gran empresa constructora i un grup promotor que han estat incapaços de poder vendre o llogar aquests 27 pisos que mai han estat habitats i porten més de 4 anys buits. A la ciutat de Sabadell, la PAC és actualment l'únic agent social que ha estat capaç de fer propostes pràctiques i generar victòries davant les entitats financeres per garantir que ni una sola persona de la ciutat estigui al carrer mentre segueixen havent-hi milers i milers de pisos buits. I ho hem fet sempre, sempre, a través de la desobediència civil i de l'organització col·lectiva. És el 17è bloc alliberat de la campanya d'ocupació de blocs d'obra social La Pa i el 4 de Sabadell. L'obra social La Pa ja assegura que més de 2.500 persones que les entitats financeres i els poders públics han deixat al carrer tinguin un sostre on viure. Malauradament, la problemàtica segueix creixent davant la passivitat del govern municipal i autonòmic de generar canvis profunds en la gestió pública en matèria d'habitatge. Aquestes dues màximes seguiran sent el nostre camí mentre el sistema econòmic capitalista segueixi regint les nostres vides amb l'única màxima del benefici i mentre l'habitatge segueixi sent no un dret de ciutadania, sinó una mercaderia més, només a l'abast d'aquells que se la poden permetre. Pel que fa als propietaris d'aquest edifici, volem accentuar que simbolitzen les empreses privades que de la mà de les entitats financeres han construït i protagonitzat el model d'especulació urbanística que ens ha portat a la dramàtica situació que patim els darrers anys. Com portem defensant des dels moviments socials històricament, la gestió de l'habitatge hauria de ser pública, transparent i articulada en pro dels interessos de la majoria i no d'uns pocs que han acumulat fortunes milionàries a través de la despossessió de la classe treballadora. A les properes hores, algunes famílies que ja han perdut el seu habitatge i a qui els serveis socials de la ciutat no han pogut oferir cap alternativa, perquè estem cansats d'explicar que els serveis socials d'aquesta ciutat segueixen sense oferir alternatives a ningú i que si no fos per l'obra social de La Pa moltíssima gent estaria dormint al carrer, aniran allotjant-se, dèiem, en aquest bloc. Fa mesos que des de l'Assemblea de La Pa s'acumulen i augmenten les famílies que necessiten una solució urgent i els casos d'ocupació d'habitatge de forma individual segueixen creixent, comptant-se per centenes. A més, en els últims anys, des de La Pa s'ha detectat com la problemàtica ja no gira tant entorn de la incapacitat per pagar la hipoteca, sinó que han crescut moltíssim a grans sectors de la població els casos d'impagament de lloguer, que augmenten exponencialment i són moltíssimes les famílies amb zero ingressos i sense possibilitat d'aconseguir cap habitatge. Fa temps que presentem propostes i solucions viables de forma reiterada i per tots els canals per resoldre la problemàtica creixent de la vulneració del dret fonamental a l'habitatge, però la classe política no només no ens escolta, sinó que ens criminalitza i ens reprimeix. Actualment, avui és important dir-ho perquè els altres companys de les altres parts estan a Barcelona celebrant-ho, hi ha sobre la taula la ILP sobre l'habitatge i pobresa energètica, presentada a la Generalitat de Catalunya. No hi ha excuses per tirar-la endavant. Amb aquesta proposta s'aturarien els desnonaments de facto, no hi hauria cap tall de subministraments i no es toleraria condemnar cap persona a seguir endeutada la resta de la seva vida. Mentrestant, no tenim més opció que desobeir l'absurd. La desobediència és l'únic camí que ens queda per evidenciar que les solucions i els recursos estan al nostre abast, que sí que es pot, que ho fem possible,